pastres i amics. Al voltant d'una taula sempre es produeixen esdeveniments importants. Negocis, festes majors i diades assenyalades, totes acaben amb un àpat. El millor d'aquestes celebracions és quan un grup d'amics es reuneixen només per compartir unes hores d'amistat. Sempre es troba el dia per fer una barbacoa, sardinada i l'esperada calçotada. Les viandes es tenen que comprar i tothom té encomanades unes tasques que complir. La llista és llarga i es té que preparar l'aperitiu amb begudes, gel i pica-pica variat. Després vindrà el pa i les amanides i finalitzarà amb una bona grellada de carn variada. Per molt bo que sigui l'àpat, hi ha un moment que tothom espera. No és altre que les postres. El que fa les postres quasi sempre és elegit per unanimitat i és una mostra de confiança i amistat dels seus amics. El pastisser intentarà fer unes postres variades coneixent els gustos dels seus amics i no descuidarà la xocolata, la crema pastissera i les fruites. Veure els teus amics assaborint les postres i escoltar els seus comentaris és el regal més gran que et poden fer. Ara ja toca el cafè i les copes. Les rialles i la conversa distesa faran que la diada acabi sent perfecta. No tinguis por i fes postres. L'amistat i les postres és una barreja ideal i les sensacions que tindràs seran moltes i totes gratificants. Ja ho saps, el pròxim àpat amb els amics, fes tu les postres.